a ser molt col·laboratius amb els serveis sanitaris, els serveis educatius, els serveis socials de cada una de les institucions, fer xarxa comunitària per conèixer. Si tenim una persona major que viu un pis i no baixa perquè no té ascensor, ho han de saber i l'han de saber ajudar, perquè d'això se tracta. Si tenim un jove que veiem que té problemes i que no surt i que està tot el dia enganxat en el mòbil, que té un problema, l'han de saber ajudar.